fer arribar ara fa molt de temps, que arribaré a principi de curs. Quan fem això, facilitem la lectura de llibres perquè ho estiguis aprenent. I aquest curs ens vam fer arribar aquest primer volum, perquè són tres. El primer volum de l'Oceà, de Picarefa, després vam passar uns mesos i el vam conèixer, el que s'havia inventat tota la història, i el vaig mostrar, i va explicar com era la seva professió, com havia creat el còmic. I us vam encomanar una missió. La supervivència és un treball en equip. Això és el que ens ensenya Nucea. La història de Taritika, dos joves que viuen en un món ple d'injustícies i controlat per la dictadura del sistema. Els conflictes socials, la desigualtat i la por formen part del dia a dia. La protagonista decideix actuar per intentar canviar el món que l'envolta. No ho fa sola, ho aconsegueix gràcies a l'amistat, la confiança i la unió amb altres persones. Aquest missatge connecta directament amb el manifest que hem elaborat conjuntament amb els avis de l'Escola de Salut. Ens hem escoltat sense jutjar i hem vist que les dues generacions necessitem sentir-nos escoltats, útils i part del barri. Perquè heu pensat treballar per nosaltres. Molt agraït. Yo lo que quiero es que ellos consigan un local, los jóvenes y las ves también, pero un local para ellos poder estar aquí haciendo lo que les dé la gana, y los viejos igual. Generacional del Raval. Institut Escola Elisabets. Escola de gent gran del Raval. La unió fa el Raval casa nostra. Som la veu conjunta de dues generacions. Nosaltres, l'alumnat de quart de l'ESO de l'Institut Escola Elisabets i els participants de l'Escola de Salut de gent gran del Raval. Ens hem unit per fer-nos escoltar. Avui alcem la veu per denunciar els prejudicis que patim i per proposar junts un barri millor. Prou etiquetes. La societat sovint ens posa etiquetes que no ens representen. Sobre els joves, diuen que només viuen enganxats al mòbil. Fals. Valorem les converses cara a cara i les relacions autèntiques. També diuen que són maleducats i no volen escoltar. Fals. Volem aprendre de l'experiència de la gent gran, com fem en el projecte intergeneracional amb l'Escola de Salut. Sobre la gent gran. Diuen que no tenen res a dir. Fals. Les persones grans tenen història, experiència i saviesa. Escoltar-nos és una forma de respecte. El contacte amb joves ens ajuda a sentir-nos valorats. El nostre barri, el Raval. El Raval és un barri ric i viu, ple de diversitat cultural i d'oportunitats. També comptem amb una xarxa veïnal que ens uneix i ens dona suport. Espais com el Casal de Barri han fet possible la trobada entre generacions a l'Escola de Salut de gent gran, creant vincles i beneficis mutus. Experiències intergeneracionals ens enriqueixen. Compartir vivències, escoltar històries i aprendre els uns dels altres ens fa créixer com a comunitat. La nostra proposta, un casal intergeneracional al barri. Proposem la creació d'un espai comú de convivència,
on joves i persones grans puguem trobar-nos. Un lloc per estudiar, conversar, compartir històries i deixar de banda el mòbil per connectar-nos de veritat. Volem un espai segur, obert i viu, on aprendre els uns als altres i enfortir els vincles entre generacions. Ang Milky Raval nag-aapay. Ginagawa ng pagkakaisa na maging tahanan natin ang Raval. La unió fa el Raval casa nostra. El futur no es construeix individualment, el futur es construeix junts. La unió fa el Raval casa nostra.